Bones, em dic Ferran Capdevilamàs, vaig néixer a Sant Joan de les Abadesses i vaig estar vivint allà fins als 18 anys, que per motius d'estudi doncs, vaig haver de baixar a Barcelona i aquí m'he quedat fins ara, que tinc 24 anys. Vaig estudiar el grau d'enginyeria mecànica en 4 anys a la UPC, al campus de la EEB, que està al Fòrum, i ara actualment estic acabant el màster d'enginyeria industrial a l'UPC de Terrassa. Vaig accedir al grau a través de batxillerat i posteriorment la selectivitat i vaig poder-hi accedir per 2 centèsimes, així que molt content. Vaig triar aquest grau perquè va ser el que més em va agradar i també el que trobava més senzill per mi, d'un llistat de 20 i pico carreres que m'havia apuntat a segon de batxillerat. I bueno, crec que, com li passa a molta gent, crec que en aquell moment estem molt indecisos perquè has de triar una cosa que et direccionarà cap a la teva vida laboral i amb el que treballaràs la resta de la teva vida. Clar, com a persona que porta ja 6-7 anys estudiant enginyeria, incloent-hi el màster, el més satisfactori va ser acabar el grau. I sí que va haver-hi professors a destacar que van ser de font d'inspiració i de motivació. I molt, molt agraïts amb ells. Una de les coses que no em va agradar, que crec que molts alumnes poden estar d'acord, són les pràctiques d'enginyeria. Crec que eren molt precàries. Paradoxament, també em va sorprendre negativament alguns professors, ja que quan entres a la carrera crec que tens les expectatives molt altes de la qualitat dels professors. Realment són grans professionals i estan qualificats, però n'hi han bastants que no tenen la capacitat d'ensenyar, no saben transmetre el seu coneixement cap a l'alumne i això doncs, afecta a l'estudiant negativament. Estic treballant a una empresa de pneumàtica i automatització industrial, al departament tècnic, a la part de projectes, on allà faig dibuix, modificació de producte, armaris de maniobra, etc. Realment, quan vaig començar a buscar feina per fer les pràctiques, allà a tercera carrera, no tenia clar quina empresa aplicar, no sabia on aniria. Simplement tenia moltes ganes de treballar, de guanyar experiència i de conèixer una mica fora de les parets de la universitat i de casa. Sí, el grau d'enginyeria crec que em va facilitar doncs, poder aplicar per posicions de treball i per poder accedir a fer pràctiques. Crec que en el món laboral hi ha molts enginyers, però també hi ha moltes posicions de treball per a aquests. Llavors crec que avui dia no ens és del tot difícil doncs, poder aplicar per una posició de treball. Sí que em sap greu a vegades pels companys que venen de graus superiors tècnics, que molts cops estan igual o més ben preparats i formats que nosaltres, i que molts cops doncs, se'ls limita el tipus de feina que poden accedir pel fet de que venen d'un grau superior. Tot i així, sí que he pogut experimentar que cada vegada els tenen en més bona consideració i crec que estan obrint-se pas doncs, cap a noves posicions de treball que abans els era més complicat accedir, o que els exigien doncs, tenir una altra formació de grau per poder tenir aquella posició. Ah, sí i no, que no vull venir a vendre la meva carrera. Simplement doncs, us recomanaria aquella persona ambiciosa, molt curiosa amb l'entorn, tant material com abstracte, una persona que li interessi apropar-se a la tecnologia amb enginy, tot i que l'enginy es pot construir amb el temps. Amb el que em referia, en vendre la carrera, volia exposar el cas d'una persona que ens va venir a fer una xerrada a l'institut en una etapa que crec que molts dels estudiants som molt influenciables i ens va venir a explicar una mica el que havia estudiat i la seva feina. El que passa que tot el que explicava semblava molt xulo, interessant i extraordinari de pel·lícula. Què va passar? Que quan es va acabar la classe, doncs la majoria d'allà doncs volíem estudiar el que havia estudiat ell. El que volia venir a dir és que no vull que ningú es faci enginyer simplement perquè en Ferran hagi dit que es cobra bé, que es troba molta feina, que és una feina esplèndida de puta mare. Crec que això fa limitar doncs,
la capacitat d'una persona per poder descobrir doncs el que més l'apassiona. Aquest pensament és bastant canviant, ja que a vegades penso en seguir estudiant per formar-me com a professor, com en altres àmbits, però ara mateix estic tan cansat d'estudiar, porto molts anys seguits fent-ho i em toca descansar i tinc ganes d'aprendre d'una altra manera. Que intenti buscar el que realment l'apassioni, que no busqui tant la riquesa ni l'estabilitat econòmica, que si realment fas el que t'apassiona, com que segurament ho donaràs tot, és probable que triomfis i puguis viure a puta mare. També crec que a vegades hauríem de fer-ho tot amb més tranquil·litat. A vegades quan estàs en la línia d'estudiar, sembla molt boig que vulguis descarrilar-te una mica per poder reflexionar, experimentar. Crec que per nosaltres mateixos no ens agrada i pels pares menys, però no és tirar-te les coses a l'esquena. Al final és fer un peron per poder intentar experimentar o buscar què és el que et remou per dins. I això ho he comentat amb molts col·legues i crec que molts d'ells o de nosaltres hauríem fet les coses diferents si haguéssim tingut la capacitat de poder fer aquest tipus d'elecció. Bé, i res, merci per l'entrevista. I si algú té ganes de conèixer més sobre el món de l'enginyeria o del grau, doncs que m'escrigui per privat i podem fer una petita xerrada. Vale, vinga, petons, moltes gràcies.